Anem a fer la segona part de l'explicació de la vigília pasqual. Anem a parlar de la litúrgia de la paraula. Llarga. 9 textos. Si els fem tots. I cada text acompanyat d'una petita munició, que és el que hauria de ser, un salm després de la lectura i una pregària col·lecta, una pregària que fa el sacerdot a l'acabar cada un dels textos, cadascun dels salms. Són 9 lectures, distribuïdes d'aquesta manera, 7 de l'Antic Testament i 2 del Nou Testament. Les 7 de l'Antic Testament estan distribuïdes d'aquesta manera, 3 que corresponen als llibres de la llei, el Pentateuc, i 4 que corresponen als profetes. Acabades aquestes lectures, aquestes 7 lectures amb el seu corresponent salm de l'Antic Testament, doncs passem al Nou Testament, on hi ha la carta de Sant Pau, la carta de Sant Pau als Romans, i després l'Evangeli de l'any que toca. En aquest cas ens tocaria Mateu, i escoltarem doncs, aquest text de l'aparició a Maria Magdalena. Anem a explicar una miqueta el fil que segueixen totes aquestes lectures, si les fem totes. La primera d'elles, doncs, és el Gènesis, la creació. Un Déu que té un pla, un Déu que fa tot bo, inclús l'home. Acaba dient l'últim dia, i va veure Déu que era bo de debò, i al setè dia descansar. Un Déu que fa la creació i que engendra la vida. La segona lectura també del Gènesis ens parla d'Abraham i Isaac, el sacrifici d'Isaac. Un Déu que vol que siguem obedients, que ens fiem d'amb ell, però un Déu que ens demostra que no vol sacrificis inhumans. Per això no permet que Isaac mori. Prova la fe d'Abraham, però diu, a mi oferiu-me sacrificis de la vostra vida. Ens ho diran altres textos. El tercer text que forma part dels llibres de la llei és l'Èxode, el pas del Mar Roig. Un Déu que allibera. Un Déu, aquestes 3 primeres lectures podríem dir-ho així, un Déu que crea la vida i que la crea bé, la crea bonica, preciosa. Un Déu que ens demana tenir fe i que no vol esforços inhumans, i un Déu que allibera. Acabats aquests 3 textos, entrem en els profetes, en la qual tenim 2 textos d'Isaïes, un de Baruc i un d'Ezequiel. Què ens mostren aquests textos? Doncs el primer text d'Isaïes és un text que ens parla d'un Déu que restaura, un Déu que refà, malgrat el pecat de l'home, un Déu que refà la humanitat, que refà la seva aliança. El segon text d'Isaïes és un text que ens parla d'una nova creació. La meva paraula transformarà la humanitat. Ho farà tot nou i tot podrà viure en harmonia. El tercer text dels profetes respon a Baruc, un text escrit en la deportació a Babilònia, en la qual el profeta crida a viure la fidelitat a Déu en una terra estranya. Hem estat deportats per culpa del nostre pecat, doncs hem de tornar a la saviesa de Déu, hem de tornar a ser fidels. I l'últim text profètic és d'Ezequiel, també escrit en la deportació, i que ens parla d'aquest amor de Déu que salva i refà el poble. Acabades aquestes lectures, ens posem drets, encenem tots els llums de l'Església perquè fem el pas de l'Antic Testament al Nou. I el Nou Testament sabem que està escrit després de la resurrecció de Jesús, escrit per la inspiració de l'Esperit Sant, a la llum de la Pentecosta. Doncs cantarem el Glòria solemnement, s'encenen tots els llums, i també, si hi ha la possibilitat, es fan sonar les campanes. Un cop fet això, hi ha una altra pregària, escoltem el text als Romans, en la qual és aquell text que ens diu nosaltres hem estat refets, renascuts, morts al pecat, vius en la resurrecció. Un Déu que ens ha guanyat per a ell i que ens ha renovat. I acabarem amb l'Al·leluia, cantat solemnement, i amb l'Evangeli de l'aparició, en aquest cas, aquest diumenge del temps del cicle de l'any litúrgic A, de la resurrecció de Jesús i de l'aparició a Maria Magdalena i les dones, que els dona aquest encàrrec: aneu a dir als apòstols, soc viu i us vaig a trobar.
S'acaben, doncs, les lectures, continuem amb l'homilia i passem després ja al ritus baptismal. Recordem que és una celebració en la qual doncs, es poden fer els batejos, comencem la Pasqua, i de fet és la celebració en la qual hauríem de fer els batejos i els sagraments d'iniciació cristiana. De fet és l'Eucaristia en la qual acollim els catecúmens que s'han estat formant durant un temps, adults doncs, que volen fer-se batejar, doncs, reben el baptisme en aquesta Eucaristia. La litúrgia baptismal és com en un bateig normal, es fa la benedicció de l'aigua, es fa doncs, tota la pregària de la lletania dels sants i després doncs, tots encenem les nostres candeles des del ciri pasqual, doncs anem repartint la llum a tots els fidels i renovem les promeses del baptisme, renovem la nostra fe, les renúncies al pecat i la professió de fe. Un cop fet això, doncs s'apaguen les candeles, ho fem drets, seiem i continueu l'Eucaristia com un diumenge normal. No té res d'especial la litúrgia de la consagració i la comunió. Sí que a l'acabar l'Eucaristia, al final, doncs hi ha la benedicció solemne de Pasqua. Aquesta crida a viure com a ressuscitats, com a criatures noves, aquest Déu que ens ha salvat per tots els misteris de la passió, de la mort i de la resurrecció de Jesús. I acabarem l'Eucaristia doncs, amb aquest Aleluia, Aleluia. El sacerdot ens diu, germans, aneu-vos en pau, Aleluia, Aleluia, i tots contestem, donem gràcies a Déu, Aleluia, Aleluia. Això ho farem durant tota l'octava de Pasqua, fins al segon diumenge de Pasqua en la missa de cada dia. Som cridats a viure la joia de sentir-nos vius, de sentir-nos rescatats, de sentir-nos acompanyats per aquest Déu que ens ha salvat del pecat, que ens ha guanyat per a ell i que a través del sacrifici de Jesús ens diu que ja no cal més esforços. El que cal és viure com a ressuscitats, viure com a fills de Déu i ser capaços des d'aquesta alegria compartir-la a tots aquells que tenim al nostre voltant. Tenim pel davant 50 dies per reflexionar, per gaudir i per aprofundir en el misteri de la Pasqua que nosaltres també revivim en aquesta nit de la Vigília Pasqual.